La Diputació de Tarragona t'ofereix aquest espai. Des del desembre del 2009, la seu de l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona a Tortosa inclou entre les seves principals activitats la conservació i la restauració de béns mobles. Durant tot aquest temps, aquest taller s'ha consolidat com un centre de referència a tota la demarcació que permet actuar i recuperar alguns elements del patrimoni municipal i d'entitats sense ànim de lucre. Assegurar el coneixement, la conservació i la valoració dels béns patrimonials autòctons i locals de la demarcació de Tarragona. És un servei que se'n beneficia doncs, als ajuntaments, als municipis del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, i també s'hi poden doncs, adherir, podríem dir, a les entitats sense ànim de lucre també del mateix territori. No? Sempre la prioritat són els municipis aquells que tenen menys recursos econòmics. Som els únics que estem treballant, una institució pública que està treballant en recuperació de patrimoni a la demarcació de Tarragona. Jo diria que les altres demarcacions ben poc, no? A la Generalitat sí que hi ha un centre de restauració del país nostre, però el treball, que el fem semblant, ells es dediquen més als béns d'interès nacional, sobretot. No? Nosaltres treballem més directament als municipis, obres que no tenen aquesta catalogació, i ho dic sempre que és un treball més de trinxera, no? més directe al ciutadà o al municipi. No? Aquest servei, doncs, diguéssim, els béns culturals que intervenim, doncs, són de diferents especialitats. Aquí es treballa amb el material gràfic, amb l'obra pictòrica, amb l'obra escultòrica, amb material etnològic, material arqueològic i també material científic. Fins a l'actualitat, el taller de conservació i restauració de l'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa ha intervingut en més de 200 peces. Algunes, per les seues característiques i l'estat en què es trobaven, han suposat un repte. Hi ha obres que han tardat molt de temps, per exemple, el retaule de Santa Escàndia i Còrdula, no? És una obra important i que s'està molt de temps. El llibre del Barans de l'Arxiu Municipal també és una obra que va estar molt de temps. Llavors, clar, les quantitats depenen del tipus de tractament i d'obra de la que estem parlant. No? El tema dels instruments també és un repte cada vegada que realitzem un instrument, perquè no hi ha professionals ni espais ni institucions que s'hi dediquin a aquests temes. No? Nosaltres hem començat, bueno, ja fa anys que hi vam treballar i una mica ens hem tingut que anar doncs, adaptant els tractaments d'altres especialitzats en aquesta més en concret. No? I per tant, cada peça també te la planteges, aviam, els criteris, te'ls tornes a replantejar, la utilitat, la funcionalitat, cal en aquesta peça, no? Recentment, el taller de conservació i restauració ha consolidat un mapa del Far de Carles de fa 100 anys i durant el febrer i març ha centrat l'activitat a les talles de fusta que conformen els passos de la Setmana Santa de Tortosa. Aquests últims han anat a càrrec de diverses llicenciades que d'aquesta manera han pogut completar la seva formació. Per a realitzar aquests treballs s'han contratat a tres tècniques. La Diputació les ha contratat en un contracte de pràctiques. Són llicenciades que fa menys de 5 anys que han acabat la carrera. Per tant, són elles les que estan restaurant les obres. Són obres relativament noves, es van començar a construir en 640. Des d'aquella època sí que s'han intervingut alguna vegada, però ara mateix, al trobar-se en aquest espai en tan bones condicions, es nota i l'únic que hem trobat han sigut petites fissures de la fusta. La fusta normalment es mou i és normal que s'obriga. Aleshores, sols s'han trobat aquest tipus de fissures, algun cop per manipulació. Una de les qüestions sobre les quals fan més èmfasi al centre tortosí és que l'actuació no finalitza quan els tècnics han acabat la intervenció, sinó que va més enllà. Tot plegat amb l'objectiu que les peces perduren una vegada retornades als seus propietaris. La restauració l'hem d'entendre com un global, és a dir, el tractament és una part, però tan important és conèixer l'obra com, evidentment, tractar-la, prevenir els seus deterioraments i després, sobretot, difondre-la. Perquè si no la difonem, ens queda tot en aquest espai que estem ara i la gent no ho coneix, i això és molt important. És molt important quan acabem una peça fer una xerrada, que és el que fem, i la gent de la ciutat, del municipi, aleshores doncs, entenen que tenen i entenen que aquell patrimoni és d'ells i això fa que se l'estimin.
És molt important. Primer és per explicar què hem fet i després per donar-los consells també de conservació, de com manipular la peça, pues la gent no se posa guants, i aquestes coses que a vegades per ignorància la peça se fa malbé quan a lo millor sols en quatre consells podria aguantar molt més. Quan la gent sap el que té, se l'estima molt més i se la cuida molt més. Si no sabem el que tenim, pot vindre qualsevol, ho pot robar, i com no sé el que tinc, no li he donat cap valor. Llavors és molt important que la gent sàpiga i que valori el que té. La Diputació de Tarragona t'ofereix aquest espai.